Manyu kanakasi, manyu kanakasi, iyo kanakasi. En aquest acte avui estem fent un homenatge a l'Idrissa Diallo. L'Idrissa Diallo fa 5 anys va morir mentre estava tancat al centre d'internament d'estrangers. Ell va estar demanant els dies anteriors, havia estat demanant ajuda mèdica, se li va denegar, no se li va fer cas, i quan d'alguna manera van voler fer cas era massa tard i va morir. Va morir tenint 21 anys, va ser una mort que de cap manera s'havia d'haver produït. Fa 5 anys l'Idrissa ens va deixar, i no perquè va voler, sinó perquè va passar alguna cosa que encara no hem pogut esbrinar i va morir. Estem aquí per recordar que va morir i volem saber per què va ser. L'Idrissa, a més, en aquell moment, la seva mort va significar un revulsiu per tots els activistes, per tots els defensors dels drets humans, per tots els que ja estàvem en contra del CIE. I d'alguna manera Idrissa va ser la nostra inspiració. I estem segurs que a partir d'avui, avui també és un inici, és un homenatge a l'Idrissa, però també és marcar un inici d'un procés de reparació i de justícia que no pararem fins que realment sigui real. Lo que estamos reclamando hoy es que el gobierno, que es el responsable, el Estado español, y queremos que se abra una investigación para que salga a la luz la justicia, ¿no? Para que sepamos qué pasó realmente. Porque es una persona que no había hecho ningún delito, entró en España ilegalmente y por esto no valía su vida. Mamma leye, y eso vaya para mamá.